vesprada. Si voleu anar vos posant per aquí els que encara no heu pogut seure. Simplement dir-vos que moltes gràcies per estar aquí avui en un acte molt important com és la presentació del candidat a l'alcaldia de Vilassar de Mar a les properes municipals. Simplement dir-vos que, com tots ja sabeu, és el Daniel Clot. Ell és llicenciat en dret, advocat, escriptor de ficció i no ficció. Va estar regidor a l'Ajuntament de Vilassar de Mar també per l'Esquerra a la legislatura del 2007 al 2011. Simplement agrair-vos i presentar el Damià, quan vulguis. Ja d'això? Què, quedo bé o no? Fot un mal a les orelles, no ho pots imaginar. Espera. Estic deixant les ulleres i no hi veig res. Ja puc? Sí? Se'm sent? Perfecte. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies a tothom per venir. Realment la sala Roser Carrau fa un goig increïble, per la qual cosa el que tinguem que dir des d'Esquerra Vilassar de Mar i molt especialment el president té bastant d'interès. Jo voldria començar a explicar-vos una anècdota, i l'anècdota té referència amb la darrera visita que va fer l'Oriol Junqueras a Vilassar de Mar. Recordo que era cap a l'any 2012 i va ser en el marc de la calçotada que va fer la GERC a Vilassar de Mar. I recordo que ens vam asseure, crec que hi havia el Gerard, hi havia el Montse Gual, i ens vam asseure davant de l'Oriol i li vam compel·lir, li vam gairebé obligar, el vam estar fins i tot pressionant perquè agafés les regnes del partit. Era una època complicada per Esquerra i li vam demanar això, li vam dir: Oriol, sisplau, posa't al capdavant del partit. Ell no les tenia totes, però me'n recordo que sí, que el vam pressionar i fins i tot vam dir: no ens hem passat una mica, poder, no?, amb la pressió, però bueno, ara ha tornat a visitar-nos a Vilassar de Mar, ara ja com a president del partit, i per tant nosaltres li agraïm i creiem que encara que fos amb un minso granet de sorra vam contribuir a que avui sigui president d'Esquerra i per tant el rumb del partit ha canviat i no estàvem equivocats del tot quan li demanàvem, no? Bé, deia abans que les coses ara són diferents. Esquerra viu un altre moment, però no ens hem d'equivocar. Recordo fa poc vam anar a una trobada de càrrecs municipals, a una trobada municipalista que va fer Esquerra a Castelldefels, i recordo que parlàvem amb companys del partit i els deia: com veieu les eleccions municipals del maig de 2015? Com les veieu? I parlàvem amb gent de Parets, amb gent de molts llocs, no? I em deia: home, molt bé, perquè les eleccions al Parlament Europeu hem quedat primera força i per tant les veiem amb un optimisme total, no? I no ens hem d'enganyar, aquí a Vilassar de Mar nosaltres no vam guanyar les eleccions al Parlament Europeu. Això vol dir que Vilassar de Mar és una plaça molt difícil per a Esquerra. Tradicionalment ha sigut una plaça que ens ha costat moltíssim. I per tant, això ens indica que si bé és cert vam treure un bon resultat, vam estar a pocs vots de guanyar les eleccions, no les vam guanyar i per tant això vol dir que ens queda moltíssima feina per fer. Vull fer un petit parèntesi i vull agrair en primer lloc a la secció local de Vilassar de Mar a l'haver-me tornat a fer confiança després que l'any 2007 encapçalés la llista per Esquerra. I estic molt agraït perquè soc del parer que Esquerra Vilassar de Mar tenim molts actius tant o millors que jo, que podien haver encapçalat aquesta llista i que han tingut, deixeu-m'ho dir així, han tingut la confiança i també la generositat, ho vull dir així, generositat, perquè jo sigui el candidat i per tant encapçalar aquest projecte d'Esquerra en un moment
on el partit està passant per una situació agredolça i un moment en què la política en general és agraïda i els que som nacionalistes, els que som independentistes, doncs ens agrada estar a primera línia en aquests moments, no? I per tant els agraïments en aquest moment polític i que Esquerra hagi fet confiança en mi. També vull agrair, perquè crec que és el moment de fer-ho, és ara, i penso que un ha de ser agraït, agrair als companys que no sent militants d'Esquerra s'han sumat a aquest projecte, han començat a treballar ja des del mes de maig amb aquest projecte municipal que estem encapçalant i per tant estan dedicant hores que podien dedicar a la família, hores que podien dedicar a l'oci i que d'alguna manera s'han posat a treballar amb intensitat, amb rigor i amb professionalitat perquè aquest projecte d'Esquerra que avui es fa públic d'alguna manera tingui un llarg recorregut, no? Bé, m'arribo a aquest punt. Tocaria, no ho faré per això, tocaria parlar de programa, tocaria parlar de continguts, però penso que cap al mes de març ja tindrem ocasió de fer-ho, cap al mes de març-abril ja començarem a presentar un programa amb continguts, etc. Però sí que vull explicar-vos, d'alguna manera vull explicar-vos el plantejament amb el que Esquerra afronta aquestes eleccions del proper mes de maig, no? I com els afronta? En principi, Esquerra està convençuda que farà un projecte molt transversal, un projecte el més plural possible, un projecte que serà capaç de reflectir tots els sectors, totes les sensibilitats socials que hi ha a Vilassar de Mar. I em direu, home, el que estàs dient no és res nou, vull dir, això ho diràs tu i ho dirà el de Convergència i ho dirà el... Cert, és cert. És a dir, no porto res nou o res que no sabeu. Però us explicaré perquè en aquest sentit Esquerra té més credibilitat que cap altre partit. I té més credibilitat perquè, o deixeu-me que us expliqui a partir de dues preguntes. Per què vol fer això i com pensa fer això? El per què vol ser més transversal és perquè Esquerra, a Vilassar de Mar, tradicionalment sempre s'ha allunyat del que és la vella política municipal. La vella política municipal és aquella política de clans, de famílies, els anti. Hi ha persones que es dediquen a fer política a partir de ser anti no sé què, anti no sé quantos. O hi ha persones que perquè aquell partit presenta aquell projecte jo ja sé que li votaré en contra. Són les polítiques de famílies, les polítiques de clans que nosaltres hem rebutjat sempre, sempre. Nosaltres, des de l'època del Jordi Sabaí, que avui està aquí, des de l'època del Pep Roig, quan jo era regidor, amb la Montse Gual, hem intentat fer sempre una política de confrontar projectes, de fer propostes constructives, d'intentar explicar-nos. A vegades ho hem fet millor, a vegades ho hem fet pitjor, però hem intentat explicar-nos sempre. El que passa que a vegades és complicat fer-ho. És complicat quan hi ha una majoria absoluta abassegadora que no t'escolta. I nosaltres el que intentem és fer això, és presentar alternatives creïbles que puguin millorar un projecte determinat. Per fer-ho, per fer aquesta nova política que explico, és necessari que Esquerra ocupi un espai central el més ampli possible en el municipi. És vital fer això. És vital que ocupem aquesta transversalitat municipal que ens pot donar capacitat de maniobra. Capacitat de maniobra o ens pot donar aquella força per poder negociar els nostres continguts, per poder treballar sobre valors, sobre transparència, sobre regeneració política, obrir les portes dels ajuntaments i sobretot treballar des del municipi per la independència. I aquest darrer punt que explico, el de treballar des del municipi per la independència, és molt important. Nosaltres creiem, jo sempre ho he dit així, algú creu que el 9-N hauria estat un èxit si el 13 de setembre de l'any 2009 Arenys del Munt no hagués consultat al poble sobre si volia ser un estat independent al marc de la Unió Europea? Vostès creuen que el 9 de novembre hauria estat un èxit si Arenys del Munt i després tots els municipis que van fer consultes no hagueren començat aquesta feina? Penseu que les consultes van tenir la virtut de mobilitzar molts voluntaris. Van tenir la capacitat i la virtut d'engegar un debat sobre el dret a decidir, sobre les balances fiscals i normalitzar-lo, fer-lo quotidià, fer-lo a l'abast de tothom. Van tenir la capacitat de posar la reivindicació catalana en el marc internacional. Van enviar observadors
i els periodistes internacionals es van adonar que Catalunya tenia un problema i que Catalunya volia exercir el seu dret a decidir. I finalment van obligar alguns partits polítics, alguns, a posicionar-se, a dir si volien ser independents o si volien continuar amb la ambigüitat. Deia abans que hi havia dues preguntes, per què ho farem i com ho farem? Aquesta segona pregunta és important, com ho farem? D'entrada podria dir que ho farem apropant-nos a la gent, baixant al carrer, sortint al carrer i convèncer les persones de Vilassar de Mar, sobretot aquelles persones que hagin destacat en tasques socials, que hagin fet associacionisme, en tasques veïnals, etc. Aquelles persones ens aportin tot aquest background, tota aquesta forma de fer, tot aquest bagatge que han aconseguit, que ens l'aportin i que treballem conjuntament. Aquesta és la manera de fer-ho. I per tant, us avanço ara que la llista que fem d'Esquerra, la futura llista d'Esquerra, serà majoritàriament independents. Serà un gran nombre d'independents. Persones que no havent estat mai a la política o havent vist la política des de la distància, han fet política des d'altres àmbits. I per tant, nosaltres creiem que aquest és el camí per poder ser transversals, per poder ser forts, per poder apropar-nos a la gent i per poder fer una política propera a la gent. I en això Esquerra té experiència. El mateix Oriol Junqueras va encapçalar la llista a les europees no sent militant. L'actual cap de llista, Josep Maria Terricabras, no és militant d'Esquerra. L'Alfred Bosch, el cap de llista del Parlament, no era militant d'Esquerra. Per tant, nosaltres aquestes coses les diem i les fem. Acabo amb una confessió. Tots som de Vilassar, tots ens coneixem, estem en petit comitè, i us diré que em faria molta il·lusió que Catalunya fos independent. Però també em faria molta il·lusió ser el proper alcalde de Vilassar de Mar. Em faria molta il·lusió. I per ser-ho necessitaré els valors que m'aportin els que crec que han sigut, i ho he dit sempre, ho diré avui, ho he dit sempre i ho repetiré, els meus referents polítics, els 4 Joseps. Necessitaré els valors que m'aporti el Josep Trias, que era el meu avi, la seva estima pel municipi, per la política municipal, per la política en general, els valors que m'aporti el Josep Fancelli, un home que era d'una honestedat a prova de bombes, un republicà de pedra picada. Necessitaré els valors que m'aporti el Josep Fornes, un patriota com no he vist mai cap. De fet, el Josep Fornes i el Víctor Torres i l'Heribert Barrera, si no fossin per ells, avui probablement Esquerra no existiria com a partit. I finalment, el Josep Roig, la seva capacitat de treball, de feina, la seva capacitat, diguem-ho, d'implicar-se en la tasca municipal. I bé, ara que venen festes, sé que serà l'hora de brindar, sé que molta gent de bona fe brindarà per moltes coses. El primer que s'ha de brindar sempre és per la salut i per la feina, però jo sé que molta gent brindarà per la independència. Per tant, em reservaré un brindis per poder apel·lar a la divina providència i que en aquests moments que fa falta totes les ajudes del món poder ser alcalde. Acabo, ara sí que acabo, i el meu últim agraïment és per vostès. Moltíssimes gràcies per venir. Jo ara passo la paraula a l'Oriol Junqueras, que és el president d'Esquerra Republicana, és alcalde de Sant Vicenç dels Horts, és el cap de l'oposició, és historiador, no sé si em deixo alguna cosa. Oriol, tu mateix em corregiràs. Moltíssimes gràcies a tothom per venir. Bona tarda a tothom. Jo vaig amb jaqueta perquè trobo que fa fresca i a sota només porto una camisa, us veig una mica valents, alguns de vosaltres. Normalment tinc fama jo de ser valent, però sembla ser que amb els de Vilassar, amb això també, segur que amb altres coses em supereu àmpliament. Jo acostumo a explicar coses estranyes i si no hi ha premsa que se'm fa preguntes que sempre són les mateixes, ho aprofito encara més, diguem-ne, perquè em sembla que aquestes coses estranyes són mereixedores, són estranyes no perquè siguin pas gens pernicioses, diguem-ne, són estranyes perquè són poc habituals, perquè normalment no en parlem, però a mi em sembla que són rellevants, a mi m'ho semblen de rellevants i per tant m'agrada compartir-les amb la gent. Començo de forma estranya i potser acabaré de forma encara més estranya, però una primera explicaré coses que semblen
espigolades, que semblen una mica soltes, una per aquí, l'altra per allà, però de fet estan relacionades. Una primera reflexió. No cal treure'n cap conclusió immediata, no es tracta d'això. Ni es tracta de que ningú estigui d'acord amb mi, no cal que ningú estigui d'acord amb mi. Senzillament dic coses que em sembla que són interessants. La primera, els catalans, els ciutadans de Catalunya, representem l'1,5% dels ciutadans de la Unió Europea. 1,5%. Els catalans, els ciutadans de Catalunya, representem el 0,1% de la població mundial. El 0,1%. Són dades a mi m'encurioseixen. El 0,1% de la població mundial. Produïm l'1,7% de la producció cultural del món. Som el 0,1% de la població del món, produïm l'1,7% de la producció cultural del món. És a dir, la nostra producció cultural multiplica en percentatge sobre el total del món per 17 el percentatge de població que representem. En les properes dècades, la població mundial passarà dels 7 milions i mig a potser 10 o 11 milions d'habitants, 11.000 milions d'habitants, de 7.500 milions a 10.000 milions, 11.000 milions. Per tant, la tendència al món és que la població creix i creix molt ràpid. De fet, continua creixent més ràpid del que havia crescut mai. Tenim la sensació que això s'ha frenat, però de fet no s'ha frenat gaire. És a dir, sí que hi ha menys nens per família, és veritat, però com que hi ha més famílies que mai, doncs la velocitat continua sent molt rellevant. En canvi, i aquesta és una dada que a mi em sembla molt interessant per Catalunya, en canvi a Catalunya la generació que té 19 anys ara, els que tenen 19 anys, aquí no n'hi ha gaires, potser és per això que diré ara, els que en tenen 19 només són la meitat de gent que gent a la generació de 39 anys. Tenim, per tant, ho repeteixo, ho dic d'una altra manera, tenim el doble de gent a la generació de 39 anys que en la generació de 19. Aquest és un fenomen del tot nou, no ens havia passat mai en tota la història. La generació que ara té al voltant de 40 anys, que és la generació més gran que hem tingut en tota la història del nostre país, és el doble que la generació que ara en té 65 aproximadament, però també és el doble de la generació que ara en té 20 aproximadament. Això té conseqüències brutals. Poso algun exemple. Primer, les pensions en el nostre país no es paguen per capitalització, sinó per repartiment. Això vol dir que la gent que cobreu pensions no cobreu els diners que vosaltres heu aportat a la Seguretat Social mentre treballàveu, perquè aquells diners van servir per pagar les pensions dels que aleshores eren jubilats, sinó que les cobreu dels diners que aporten els que ara estan treballant. Fins aquí va bé? Si hi ha el doble de gent a la generació de 40 que a la generació de 65, malgrat que l'atur té uns efectes catastròfics, el 20% de la població activa està a l'atur, de la població que estaria en edat de ser activa està a l'atur, tot i així hi ha molta més gent treballant a la generació de 40 que gent percebent jubilacions a la generació de 65 anys. Ara bé, els que ara en tenen 40, en principi, quan es jubilin, cobraran dels que aleshores estaran treballant. Però aleshores hi haurà la meitat de gent treballant que gent jubilada. Això s'ha entès? Sí. És un exemple, Actualment, no d'allò, no ens atabaléssim. Perquè això no... Si de cas, al final ens podem atabalar tots una mica, si voleu, però no d'allò. Escolteu una cosa, el 30% de la població del país té més de 65 anys. No havia passat mai. Mai.
són coses que val la pena tenir presents, diguem-ne, perquè això sí que és molt rellevant i té conseqüències molt importants i les tindrà. Poso un altre exemple. Les conseqüències que tindrà sobre el parc d'habitatges. No? El número de cases no és el mateix que aquest número de cases hagi de donar estada a unes generacions que són molt grans que unes generacions que són la meitat de grans. Això ho podríem repetir per molts altres serveis públics, etc. Poso un altre exemple que em sembla rellevant, i això val molt pels municipis. Molt. Perquè són un exemple quotidià. No és el mateix que una generació així de gran, en tamany, així, d'acord? Generi un deute més o menys així de gran, és igual, per entendre'ns, que l'haurà de pagar una generació que és així de gran. Això no és el mateix que una generació així de gran generi un deute així de gran que haurà de pagar una generació que és així de gran. Això s'entén bé? És molt important, molt important. I això en els municipis ha passat, i passa i passarà, molt. Perquè sovint els municipis, altres administracions públiques, no només del nostre país, sinó del conjunt del món occidental i a vegades més enllà del món occidental, han tendit a raonar com si el deute que generaven l'hagués d'assumir darrere unes generacions que serien més grans que la generació que el generava, quan en realitat, almenys en el nostre país i en moltes societats occidentals, és exactament al revés. És a dir, no és el mateix que ho trasllado un exemple que no heu de portar fora d'aquesta sala, perquè caldria temps per explicar-lo i no tindrem mai temps i per tant no el traslladeu. Però no és el mateix que un pare i una mare s'endeutin i, per exemple, amb el que sigui, en una casa molt gran, amb un bloc de pisos, per 4 dels seus fills, i confiïn que aquests 4 fills tots podran pagar una mica una part d'aquest deute, que un pare i una mare s'endeutin i deixin tot el paquet del deute amb un sol fill. No és el mateix, sí? I això en l'administració pública ha passat, i de fet continua passant, passa en menor mesura perquè ara no hi ha manera d'endeutar-se perquè ni que vulguis, diguem-ne, perquè no hi ha crèdit, etc. Però és una consideració molt rellevant, molt rellevant. Respecte al tamany de la mesura de la població, com que diré moltes coses, algun pot sonar molt estranya. Si sona molt estranya, feu-me confiança i feu veure que no l'heu sentit, diguem-ne. O perquè no tindrem temps de matisar-les totes, diguem-ne. Respecte a la mesura de la població, és evident que la població tampoc pot créixer indefinidament, perquè hi ha límits físics, almenys en el nostre país, en el nostre entorn. A la vostra comarca es veu d'una de lluny. Hi ha límits físics. La quantitat de terra disponible com a sòl urbanitzable, hi ha límits físics. No és el mateix fer una casa o una escola en una zona més o menys planera, ben comunicada, que fer-la a dalt d'un turó. No és el mateix, Hi ha límits físics que no són només el sòl disponible, l'aigua. És un límit físic claríssim, I en el nostre país hi ha hagut moments en què hem estat molt al llindar d'aquest límit. Molt. Per tant, la població no pot créixer indefinidament. En algun moment topa amb límits ben reals. Ara, també és veritat que el que ens està passant, i encara no en som gaire conscients, té conseqüències molt rellevants. No qualificaré si positives, negatives, no cal, però molt rellevants.
Això, per exemple, amb què ho notem ja? Ho notem, per exemple, amb el número de naixements i amb el número d'alumnes a P3. En tenim molts menys que abans. Però no molts menys que fa molts anys, no, en tenim molts menys que fa 5 anys. I amb això la crisi ha tingut, sembla ser, un efecte rellevant. L'altre és que el número de mares és molt menor del que era abans. Sí, cal que ho desenvolupi això. La generació del baby boom, on hi havia molts pares i moltes mares, ja ha passat la seva edat fèrtil, l'última cua de la generació més gran ja ha passat, i ara les generacions que estan en condicions de ser pares i mares, biològicament, són les generacions nascudes amb la crisi dels 70 i dels 80. Són generacions molt reduïdes. I encara que mantinguin el número de fills per parella, el número de fills és la meitat del que era fa uns anys. Poso un altre exemple de coses que són rellevants i afecta molt en els més joves, i potser en els vostres fills i potser en els vostres nets, depèn de l'edat que tingueu. Durant 1, 2, 3 generacions hem tingut la sensació que una de les millors inversions que podíem fer en favor dels nostres fills, segurament l'heu tingut molts de vosaltres dels que esteu aquí, era que tinguessin un títol universitari. Era una de les millors inversions que podíeu fer. Estàveu disposats a sacrificar altres coses per donar estudis universitaris als vostres fills. Cert o no? Interpreto el silenci espès que hi ha com un senyal d'interès. Atenció ara al que explicaré ara mateix. En els propers 25 anys, en el món, en aquest món on la població no para de créixer, al revés del que passa en el món occidental, en els propers 25 anys es llicenciaran tantes persones a la universitat com les que s'han llicenciat en tota la història de la humanitat fins ara. Ho repeteixo? En els propers 25 anys hi haurà tants títols universitaris nous com tots els títols universitaris acumulats en tota la història de la humanitat. Això té aspectes molt positius, com podeu entendre. Molt positius. En té algun aspecte que té algun punt d'inquietant. I en poso un exemple, també d'això. En general, encara que no és gaire elegant parlar en aquests termes que ho faré ara i per tant espero que vosaltres m'entengueu millor del que jo m'explico, en general el valor de les coses està en funció de la relació entre l'oferta i la demanda. Si el mercat del treball demanda molts títols universitaris i n'hi ha pocs, el valor d'aquests títols en el mercat tendeix a pujar. Si el mercat demanda pocs títols universitaris i hi ha molts títols oferint-se, el valor d'aquests títols tendeix a baixar. Això ja està passant o és una cosa que passarà en els propers 25 anys? Ja està passant. Amb què ho notem que està passant? Ho notem, per exemple, en què alguns dels nostres joves universitaris tenen la percepció de que amb un títol no en fan prou. I s'esforcen en fer una doble titulació, en fer una segona llicenciatura, en fer un màster, o dos, o fins i tot algun valent, una mica inconscient, decideix fer una tesi doctoral. Hi ha una certa carrera, no universitària en aquest cas, sinó una mena d'inflació de títols universitaris. Ja hi és ara, ja es nota ara, en alguns àmbits, en alguns camps. En d'altres no, és veritat, no es nota tant en els àmbits de les enginyeries. Però si es nota ara,
Què passarà en els propers 25 anys quan hi haurà tants títols universitaris nous com tots els que hem acumulat en la història de la humanitat fins ara? Són temes sobre els quals hauríem de tant en tant prestar-hi una mica d'atenció. Llavors, us faig una altra reflexió sobre això, perquè interpreto que us interessa. Us faig una altra reflexió sobre això. Molts d'aquests títols, molts d'aquests llicenciats i llicenciades, molts d'aquests màsters i doctors, vindran de països, milions d'ells, milions, no alguns milers, milions, però molts milions. Imagineu quants títols universitaris nous hi hauran a la Índia. De quantes desenes de milions de títols estem parlant? Milions d'aquests títols universitaris. La Índia aviat serà la tercera economia mundial. La segona, la tercera i la quarta economies del món ja estan a l'Àsia. Perquè tot és Xina, Japó i Índia. I aviat serà Xina, Índia, Japó. Molt bé. Recordeu que fa un segle la primera i la segona economia mundial estaven a Europa. Ara a Europa no hi ha ni la primera, ni la segona, ni la tercera, ni la quarta. Molt bé. Imagineu milions, desenes de milions de títols universitaris nous en mans de joves que venen de societats on triomfar, on sortir de la misèria és un fet molt quotidià i que el que menys d'ells, el que menys, parla 3 llengües. El que menys. Els de la Xina no, els de la Xina en parlen una i gairebé res més. Hi ha qüestions culturals que ho expliquen, ara no tenim temps de desenvolupar-les. Però a la Índia el que menys en parla 3. Sobre això hi hem de reflexionar. Nosaltres hi hem de reflexionar per una... o a mi em sembla que hi hauríem de reflexionar. Jo hi penso. I penso molt. No sé de què em serveix, però hi penso molt. Jo tinc un fill que acaba de fer 2 anys. Vosaltres potser també, o més gran, o no ho sé, o teniu un net o un altre, no ho sé, és igual, I si Déu vol i tot va bé, a l'abril tindré una filla. Molt bé. Quan jo em plantejo quina és la millor manera que tinc d'ajudar-los de cara al futur, aquestes qüestions que he explicat ara són molt rellevants. Molt rellevants. Ho explico encara d'una altra manera, una mica més... d'una altra manera, però és complementària. Els nens que estan naixent ara, algú de vosaltres ja m'ho ha sentit dir, altres vegades, però a mi m'agrada dir-ho, perquè trobo que té molt poder evocatiu. Els nens que estan naixent ara es jubilaran a l'entorn de l'any 2080. El senyor aquí davant ha dit, hòstia. La majoria de vosaltres no s'ha atrevit a dir-ho, però probablement ho ha pensat per un moment. La majoria d'ells, la majoria dels que estan naixent ara, coneixeran el segle XXII. La majoria dels que estan naixent ara, si l'esperança de vida es comporta com s'ha comportat en els últims anys, coneixeran el segle XXII. La majoria dels que estem en aquesta sala no. No. Ni tan sols ens acostarem al 2080. Però, en canvi, aquests nens es jubilaran a l'entorn del 2080, o més enllà. Si la tendència es manté, més enllà. Si la tendència actual de retrasar cada vegada més l'edat de jubilació, més enllà, potser el 2085. De fet, en el meu àmbit professional, professor d'universitat, que ens jubilem als 70 anys, els que neixen l'any que ve
es jubilaran el 2085, sense necessitat de que retraci l'edat de jubilació. Molt bé. Si es jubilaran el 2085 i per tant la seva vida professional durarà fins al 2085, què hem de fer nosaltres? Què podem fer nosaltres, pares i avis d'aquestes criatures, per ajudar-los a adaptar-se a un món en el qual la seva vida professional durarà fins al 2085? És una pregunta brutalment rellevant. Potser és la pregunta que em faig més vegades o que m'he fet més vegades en tota la meva vida. Potser no hi ha hagut res a la meva vida que m'hagi preocupat tant com això. Què puc fer? Què és el millor que puc fer per ajudar els meus fills? Una manera d'intentar entendre la magnitud del repte és intentar imaginar com era el món fa 70 anys i com ha canviat. Com ha canviat en els últims 70 anys. Com era el món el 1944. I potser tindrem, encara que només sigui lleugerament, una intuïció de la magnitud del canvi que poden viure els nostres fills. Si això és així, si això només és una pàl·lida intuïció de la magnitud del canvi, si el canvi pot ser encara més gran, què és el que podem fer nosaltres per ajudar-los més? Perquè algunes de les coses que havien fet tradicionalment per ajudar-los, que havien fet amb nosaltres quan érem petits, que van fer amb mi, no està clar que siguin les més útils, o que siguin suficients, o que siguin tan útils com van ser per mi, si ara les fem per ells. Com ho faig? Sí que se sent? Se sent bé? Sí? Els que no? No. I si ho faig amb això? Si ho faig amb això, millor? Sí, millor. Molt bé. Ara ho porto al terreny municipal. Vosaltres heu d'escollir regidors de l'Ajuntament i un alcalde, o alcaldessa, no sé, o el que sigui, no? L'Ajuntament hi pot fer alguna cosa amb aquestes qüestions que he plantejat? La resposta intuïtiva, la majoria de gent diria, doncs potser no. Jo crec que sí, els ajuntaments poden fer coses. Jo crec que és més, com que les poden fer, les han de fer. Les han de fer. Intento posar algun exemple. A mi em toca en aquest moment de la meva vida fer d'alcalde d'una ciutat metropolitana, 30.000 habitants, posada al mig del Baix Llobregat, la renda per càpita més baixa de la comarca durant mig segle, poble més pobre de la comarca durant mig segle. Això sí que els d'Esquerra Republicana ho tenim, diguem-ne. Governem els pobles més pobres del Baix Llobregat, els més pobres de Catalunya, que és Constantí, i els més rics, Alella, no? Tenim alcaldes de tota mena, per pobles amb moltes dificultats i en pobles amb moltíssimes dificultats. Jo faig d'alcalde en aquest moment de la meva vida, em toca fer d'alcalde, i n'estic molt content, d'una ciutat de 30.000 habitants, a l'àrea metropolitana, al mig del Baix Llobregat, la renda per càpita més baixa de la comarca. Una de les prioritats que nosaltres ens vam plantejar a l'arribar al govern era l'àmbit de l'ensenyament. N'hi havia dues més, una és l'àmbit dels serveis socials, perquè hi ha molta gent que pateix molt, i molta gent que pateix molt des de fa molt de temps. Penseu que aproximadament un 4% de la població són persones que estan a l'atur sense cap mena de prestació, sense cap mena d'ingrés. Per tant, hi ha molta gent que pateix molt, i molta gent que pateix molt des de fa molt de temps, perquè vol dir que aquests són aturats a llarga durada,
de tan llarga durada que han esgotat totes les prestacions possibles, no n'hi ha. Molts d'aquests tenen 35 anys, 40 anys, 45 anys, 50 anys. No és només un problema econòmic d'ells, és una tragèdia per a les seves famílies. No és només un problema econòmic, és també un problema moral, humà, de dignitat. De com es pot sentir útil un home o una dona en la plenitud de la seva vida i que en canvi no té cap ingrés per ajudar els seus fills. No és només un problema d'economia. És també un problema moral. És també un problema de dignitat. No hi ha dignitat quan algun pare no pot ajudar els seus fills. Per tant, ens plantejàvem diverses prioritats, una d'elles eren els serveis socials, amb un intent desesperat d'ajudar on és més necessari, on és més urgent, conscients de que són ajudes que no resolen el problema de fons o la causa del problema, que en suavitzen els símptomes, que en pal·lien els símptomes més durs, però conscients de que l'origen del problema, el motor del problema, està en un altre lloc, està en un altre àmbit i que s'ha d'afrontar d'una altra manera. Però no per concentrar-te en l'origen del problema pots deixar d'atendre les necessitats immediates que hi ha en aquest moment. Una prioritat en els serveis socials. Una altra en l'àmbit de l'ocupació. Àmbit maleït i complicadíssim. I un altre àmbit, i lliga amb això que dèiem ara fa un moment, que potser és el més important de tots, perquè és el que té més capacitat de transformació, però que malauradament és lent i presenta algunes incerteses respecte al futur, és l'àmbit de l'ensenyament. Doncs els ajuntaments poden fer moltes coses, poden asfaltar carrers, poden posar fanals. Algunes d'aquestes coses són importantíssimes. Algunes d'elles. Algunes són importantíssimes en algun moment i molt poc importants en d'altres moments. Depèn. Però segurament una de les coses més importants que poden fer els ajuntaments és intervenir en l'àmbit de l'ensenyament. Poso algun exemple de coses que fem nosaltres, per si us poden ser útils. Jo no sé si us seran útils, si a vosaltres us agradaran. Ja he dit al principi que no calia que ningú li agradés res del que dic. Però poso un exemple. Per exemple, mantenir els patis oberts de les escoles fora de l'horari escolar perquè els alumnes d'aquestes escoles puguin fer activitats extraescolars a la seva escola, perquè si no la fan a la seva escola probablement no la poden fer enlloc. 2. Mantenir biblioteques obertes de les escoles fora de l'horari escolar perquè molts d'aquests alumnes, si no poden fer els deures o no poden estudiar a la biblioteca de la seva escola, potser no ho poden fer enlloc. 3. Posar monitors d'estudi assistit en cada biblioteca de cada escola, de totes les escoles del municipi, monitors d'estudi assistit que busquem entre els alumnes de batxillerat, els nostres 3 instituts de batxillerat, perquè assisteixin amb els alumnes de primària quan fan els deures en les biblioteques obertes de les seves escoles. 4. Tot allò que està vinculat, de fet tot això ja està relacionat amb el que deia ara, amb els plans d'entorn educatiu. I la implicació no només dels mestres i dels alumnes i no només de les famílies, sinó de tot l'entorn dels barris en el sistema educatiu. Entitats, associacions... La col·laboració amb aquestes entitats i aquestes associacions perquè prestin serveis que són complementaris als que presten les escoles. Ajudar aquestes entitats i aquestes associacions a continuar prestant aquests serveis que han prestat tradicionalment, perquè no sempre el millor que pot fer una administració pública és competir contra la seva societat civil. Si la societat civil està organitzada i fa bé una determinada activitat, un determinat servei, potser el millor que pot fer l'administració pública és no doblar aquest servei, no entrar en competència amb la seva societat civil, sinó intentar garantir que aquest servei que presta aquesta societat civil no tingui limitacions, per exemple, en l'àmbit de la renda.
i per tant garantir un sistema de beques perquè ningú es quedi fora de la prestació que ja s'està fent. S'ha entès això? És a dir, no sé si l'exemple és bo aquí a Vilassar o no, i no voldria trepitjar ulls de poll de ningú, però si hi ha algun àmbit cultural, musical, educatiu, esportiu, en el qual les entitats fan bé la feina, potser no cal que l'Ajuntament ho dobli tot i competeixi contra la seva societat i a vegades arraconi en aquestes entitats que no poden competir contra els diners públics, sinó que el que cal fer és, per exemple, tenir un sistema de beques per complementar que cap nen es quedi fora per raons de renda. Sí? Per exemple, ajudar en els alumnes de tercer i quart d'ESO, que és on es concentra el fracàs escolar. El nostre sistema educatiu té virtuts molt rellevants, en alguns aspectes funciona molt bé i té aspectes d'una negror insondable. El més evident de tots és el fracàs escolar. I tenim un sistema educatiu que, malgrat tots els esforços d'inclusivitat que s'han fet, que se n'han fet molts, malgrat tots els esforços d'inclusivitat, continua tenint aspectes de molta dualització. Gent que se'n surt molt bé, normalment vinculada a entorns familiars molt conscients, i un fracàs escolar encara enorme. Molt bé, on podem intervenir? De fet, hauríem d'intervenir en molts àmbits. Poso un exemple d'on intervenim. Tercer i quart d'ESO, que és on es concentra el fracàs escolar, deia, fer projectes d'aules obertes perquè els alumnes de tercer i quart d'ESO no abandonin definitivament els estudis i trobin una alternativa per complementar el seu currículum a base de fer pràctiques en empreses i en comerços del municipi. Un altre aspecte en el qual es pot intervenir, i ho fem, potenciar els estudis de formació professional i això que ara està molt de moda, que és la formació dual, o que tothom diu que està molt de moda però que encara ningú no fa gaire, malgrat que durant molt temps aquest país n'ha fet molta sense dir que era dual i com que no dèiem que era dual, ara sembla que no fos bona perquè les coses les valorem en funció del nom que li donem i no de l'utilitat que tenen, som així de raros. S'entén això que he explicat ara? Sí? Molt bé. Doncs, per exemple, buscar convenis de col·laboració amb empreses que estan radicades en el municipi i que necessiten un determinat tipus d'aportació i que puguin fer les pràctiques en aquelles empreses per tal que després puguin quedar-se a treballar en aquelles empreses. Això a vegades es pot fer amb coses de molt baix valor afegit i tot i així molt importants, o es pot fer coses de molt alt valor afegit. Per exemple, en la fabricació d'estens, que són aquests cilindres metàl·lics que te'ls introdueixen dintre d'una artèria i un cop dintre de l'artèria es despleguen, obren l'artèria i et salven la vida. Això ho fem a vegades amb qüestions molt manuals i amb poca aportació curricular i a vegades ho fem amb molta aportació curricular. Per exemple, alumnes de tercer i quart d'ESO que mostren especials habilitats en l'àmbit tecnològic i a través d'un conveni amb la universitat, tercer i quart d'ESO vol dir 15 i 16 anys, i a través d'un conveni amb la Universitat Politècnica de Catalunya doncs els tutoritzem perquè acabin sent enginyers i canviem un futur fracassat escolar per un enginyer. Això ho fa l'Ajuntament. És veritat que això no es veu quan passeges pel carrer, o no es veu gaire, o no és molt evident, però en canvi té un impacte colossal en la vida d'aquests joves, de les seves famílies i de fet de tot el país. Els ajuntaments poden fer coses, i si les poden fer, i si són útils, les han de fer. Per tant, quan nosaltres escollim regidors i, per tant, en definitiva, encara que siguin directament, escollim alcaldes, definim equips de govern, això té conseqüències sobre aspectes vitals de la nostra vida.
i estaria bé que en fossin conscients. Com que a mi m'agrada explicar quan tinc l'ocasió d'explicar, us explico una altra cosa. Jo soc de Sant Vicenç dels Horts, vosaltres la majoria sou de Vilassar de Mar. En els nostres municipis hi ha diversitat. Hi ha diversitat perquè hi ha famílies que són de religions variades, de llengües variades, de cultures variades, d'orígens variats, que han nascut en llocs variats. De fet, això lliga amb allò que deia abans del número de nens, de fills, etc. Tingueu present que a Catalunya el 17% de la població té els 4 avis nascuts a Catalunya. Vol dir que el 83% de la població té almenys un dels avis nascuts fora de Catalunya. És una dada brutal. Brutal no per res, qualitatiu. És una dada brutal des d'un punt de vista quantitatiu. No té comparació, o difícilment té comparació, amb qualsevol altre país occidental. I malgrat tot, continua sent un país amb uns altíssims nivells de cohesió. Malgrat la crisi, malgrat no sé quantes coses, la cohesió continua sent-hi en perill en molts casos, però continua sent un país altament cohesionat. Molt bé, tornem-hi. A les nostres ciutats, en els nostres pobles, en els nostres barris hi ha una gran diversitat. Aquesta diversitat no sempre és fàcil de gestionar. No sempre és fàcil de gestionar. Al mateix temps, però, aquesta diversitat pot generar una enorme riquesa. I per tant és una oportunitat gegantina. I ara trasllado l'exemple a un país que quan el cites com a exemple hi ha un cert consens en pensar que deu ser bo. Ja sé, sempre hi ha algú que pensa que segur que és dolent, diguem-ne, no passa res, insisteixo que no cal que ningú estigui d'acord amb mi. Tots podeu estar en desacord amb mi i no passarà res. Poso l'exemple d'un país que és rellevant des d'un punt de vista de la seva economia en el conjunt del món. Si vosaltres agafeu un mapa lingüístic dels Estats Units, d'Amèrica, la gent no es planteja com deu ser el mapa lingüístic dels Estats Units perquè tothom dona per entès que als Estats Units es parla una llengua i s'ha acabat el bròquil, diguem-ne, que és l'anglès, i ja està. I com a molt, hi ha l'espanyol, perquè hi ha molts hispans. Molt bé, agafem un mapa lingüístic dels Estats Units i en lloc de fixar-nos en quina és la llengua més parlada a cada estat, que sempre és l'anglès, en lloc de fixar-nos en quina és la segona llengua més parlada a cada estat, que en molts casos és espanyol, fixem-nos en la tercera llengua. La tercera llengua, malgrat que serà tercera, vol dir milions i milions de famílies que la tenen com a llengua familiar, Molt bé, observem el mapa de terceres llengües. Veurem que hi ha estats, alguns estats de la costa est, que tenen com a tercera llengua l'italià. Per què? Perquè hi ha famílies que continuen mantenint l'italià com a llengua familiar. A Louisiana és el francès. Si sabia una mica d'història, s'entén ràpid per què. En molts estats, ja no ho explicaré perquè no tinc temps, en molts estats del mig oest és l'alemany. No en un, ni en dos, ni en tres, sinó en molts estats del mig oest és l'alemany. Hi ha estats, a vegades només un, però hi ha estats on la tercera llengua és el japonès, el xinès, el coreà i el vietnamita. O sigui, amb uns és el japonès, amb un altre és el xinès, amb un altre és el coreà i amb un altre és el vietnamita. Això, lluny de considerar-se un problema, és una oportunitat gegantina. Perquè vol dir que hi ha milions de ciutadans nord-americans que se senten nord-americans del tot, que se senten dels Estats Units del tot, que no tenen cap dubte sobre la seva lleialtat institucional respecte als Estats Units, que tenen un domini
nadiu de l'italià, el francès, l'alemany, el xinès, el coreà, el japonès, el vietnamita. I això vol dir una immensitat d'oportunitats de negoci, d'importacions, d'exportacions, d'inversions, d'empreses italianes, franceses, alemanyes, xineses, japoneses, coreanes, o d'exportacions cap a l'est d'Àsia o cap a Europa. És una font de riquesa brutal. Perquè és evident que una empresa d'un altre país, si s'ha d'instal·lar en el teu i sap que hi ha parlants de la seva llengua, hi té més interès. O perquè si una empresa que ja està instal·lada aquí vol exportar a un altre país i sap que en el seu país hi ha parlants de la llengua del país al qual vol exportar, li és més fàcil. O perquè si una empresa que ja està instal·lada aquí necessita alguns inputs productius per fer la seva producció que els ha d'importar d'un altre país i en el seu país hi ha parlants de la llengua d'aquell país, és més fàcil. Per tant, la diversitat lingüística que hi ha en el nostre país és una oportunitat. Una oportunitat no només, que això sol ja seria molt important, des d'un punt de vista de la riquesa cultural, etc., sinó encara que només fos des d'un punt de vista estrictament econòmic. Jo conec empreses que venen a fitxar, a precontractar alumnes de formació professional dels nostres instituts a Sant Vicenç dels Horts, entre altres coses perquè aquests nens i nenes, a més de tenir la sort de que han après el català i el castellà i l'anglès a l'escola, tenen com a llengua familiar el xinès. I els venen a prefitxar 1 o 2 anys abans que acabin els seus estudis. Podria posar exemples molt concrets, d'una gran empresa que es va comprometre amb un institut d'un altre municipi, que no és Sant Vicenç dels Horts, del Baix Llobregat, que si feien tot el curs de formació professional, tot el cicle superior en una determinada llengua, es comprometien a contractar el 80% dels alumnes que acabaven aquell cicle. Això es pot potenciar des dels ajuntaments? Sí. És una oportunitat només per aquells nens i nenes que tenen la sort de no tenir com a llengua familiar, ho dic una mica a l'Oèstia, perquè ho recordeu millor, que tenen la sort de no tenir com a llengua materna ni el català ni el castellà? És evident que per ells és una oportunitat. I pels altres, també. Perquè les inversions xineses, per exemple, Hutchinson acaba de posar 400 milions en el port de Barcelona. Aquestes inversions són una oportunitat de negoci per tots nosaltres. Això genera feina per tots nosaltres, o oportunitats de feina per tots nosaltres. Parlem o no parlem xinès, parlem o no parlem urdú hindi, parlem o no parlem àrab, que són llengües amb centenars de milions de parlants. L'urdú hindi té 1.450 milions de parlants. Si ho lliguem amb allò que dèiem al principi de tot, de la meva intervenció, que els catalans representem el 0,1% de la població. Molt bé. Però també és una oportunitat pels nostres fills que tenen la sort de tenir com a llengua familiar el català o el castellà, o el català i el castellà, de poder aprendre, si ho fem bé, de poder aprendre des de petits una altra llengua, perquè resulta que és una llengua que es parla a la seva escola. I per tant, si ens hi esforcem una mica, si això ho convertim en una oportunitat, és una oportunitat per tots els nostres fills.
Perquè què és fàcil d'entendre, és fàcil d'intuir que els nostres fills tindran més possibilitats si a més de parlar molt bé el català i el castellà i l'anglès, tenen la sort de parlar alguna altra cosa? Doncs sí. I cal que tots la parlin? No. I cal que tots facin xinès? No. I cal que tots facin urdu hindi? No, no cal. No cal. Com si no en volen fer cap, diguem-ne. Però si hi ha alguns que ho volen aprofitar, és una oportunitat. I això també depèn dels nostres... Això també depèn o pot dependre dels nostres ajuntaments. I això sí que són eines i oportunitats que podem donar als nostres fills i als nostres nets. Fins i tot des d'edats molt tendres, si m'ho permeteu, especialment des d'edats molt tendres, per preparar-los davant d'un món que sabem que canviarà, encara que no sabem exactament amb quina intensitat i amb quin ritme canviarà. I tant. I tant. Els nens d'aquest país acaben la seva escolarització parlant el triple de llengües de les que ha parlat mai cap primer ministre espanyol. Sí o no? Si en algun cas, en lloc del triple, en parla el quàdruple, no passa res, diguem-ne, no passa res. Però això sí que són oportunitats. Al costat d'aquestes, moltes d'altres, ara no tinc temps d'explicar-ho, però moltes d'aquestes coses es poden fer des dels vostres ajuntaments. Depenen de decisions que prendreu vosaltres el proper mes de maig. És evident que hi ha moltes altres que s'han de prendre des d'altres àmbits, segur. Fins i tot que aquestes que jo acabo d'explicar aquí, si es prenguessin també des d'altres àmbits, ajudaria molt. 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 Però deixeu-me destacar que des d'un àmbit aparentment tan modest com un ajuntament, a més de coses molt properes i immediates que tots podem intuir, també es poden fer coses molt importants pel futur dels nostres fills d'aquí 80 anys. I que ja es poden fer ara, ja les podem fer ara. I segurament la millor de les inversions que podrem fer en tota la nostra vida és la inversió que fem amb els nostres fills i amb els nostres nets. Doncs no la desaprofitem. Moltes gràcies. Per cert, i a tots atrapats, hi ha un modestíssim municipi de la comarca de l'Urgell, que es diu la Portella, que això, que us acabo d'explicar, ja ho fa. Ja ho fa, per unes circumstàncies especials, perquè en aquell municipi, que és molt petitet, resulta que hi ha una comunitat molt nombrosa en termes percentuals. De fet, en termes absoluts, a Vilassar serien molt poquets, però en termes percentuals és molt nombrosa per unes circumstàncies econòmiques concretes d'un altre poble de per allà a la vora, no del seu mateix, i ho aprofiten. I no només dignifiquen aquella llengua que parlen aquells nens d'aquella comunitat, cosa que fa que aquella comunitat se senti profundament lligada i relligada i inclosa dintre del seu municipi i dintre del nostre país, sinó que a més és una oportunitat pels nens autòctons, fills i nets de pares i avis, tots ells nascuts a la comarca de l'Urgell, per aprendre de forma nadiua una llengua molt rellevant que en el món la parlen més de 1.500 milions de persones. Doncs si això ho poden fer en un poblet petit del mig de la comarca de l'Urgell, comarca que a l'altra banda em cau molt simpàtica, diguem-ne, espero que ningú en dedueixi cap connotació negativa al que estic dient, segur que també es pot fer en alguns municipis de la comarca del Maresme. Gràcies. Ara sí que prou.
Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Agafant les paraules d'abans del Damià de buscar la transversalitat i el contacte amb la gent, teníem preparats uns opuscles aquí fora per si cap de vosaltres es vol posar en contacte amb nosaltres per queixar-se, per opinar, per donar consell o per preguntar. No us quedeu amb res al pap. Moltes gràcies. Ens acompanya Oriol Junqueras, que acaba de fer més que un míting polític una classe, no? Podríem dir aquí a la Sala Carrau de Vilassar de Mar. La primera pregunta, havia estat altres vegades a Vilassar, em sembla que sí. Què és el que destacaria o què li agrada més d'aquest municipi de Vilassar de Mar? M'agrada la gent que hi conec, diguem-ne, no? Que és el que conec amb més intensitat d'aquest municipi, que és la gent. I sí, certament ja he vingut moltes vegades i amb alguns hi tinc una relació molt intensa, alguns en concret des de fa molts i molts anys, unes quantes dècades, de quan jo era petit, perquè resulta que alguns ja eren amics dels meus pares, per tant, la gent. Deia que més que un míting semblava una classe. Vostè al principi deia que quan no hi ha periodistes que li facin les mateixes preguntes li agrada de parlar de diverses coses. És un polític que no parla de política o un polític que parla de política d'una altra manera? Jo em sembla que el que és rellevant és parlar d'allò que és realment important i molt sovint allò que és important és l'economia, l'educació, els drets socials, la situació dels hospitals, de les escoles, de les universitats i no pas dedicar-se a valorar i contravalorar les declaracions de qualsevol altre. I ara per acabar, perquè sabem que té compromisos i hi ha gent que l'espera, a nivell de Catalunya les enquestes donen un panorama polític, un ventall polític molt ampli, molt divers, diguem-ne. Com veu la governabilitat de la futura govern de la Generalitat amb un Parlament tan divers, amb tantes partits, com el veu? Quin és la... Les enquestes són irrellevants, el futur el veiem amb molta esperança i estem convençuts de que tots plegats serem responsables amb l'ús de les responsabilitats que ens correspongui, mai millor dit, i ho seran els ciutadans i ho seran aquells que ostentin la representació dels ciutadans en el Parlament i en el futur Parlament. Per tant, amb molta convicció de que ho farem bé, de que sabem el que hem de fer, de que sabem com podem ajudar més a la gent d'aquest país i, per tant, amb el convenciment de que ens en sortirem. Doncs bé, moltes gràcies per atendre's. Un plaer a vosaltres, gràcies. Estem amb Damià del Clot, que és el candidat per a les properes eleccions municipals pel grup d'Esquerra Republicana. Avui es feia la seva presentació. No és una cara nova a la política de Vilassar de Mar, hi havia sigut regidor, ha estat un temps apartat o allunyat del món de la política i ara torna, no? Per què aquesta decisió? Com és que ha decidit tornar al món de la política local? Bueno, de fet, ja ho has dit bé, al món de la política local torno després d'un parèntesi, però no havia deixat mai de fer política, ho feia a través de la literatura, ho feia a través d'altres àmbits, però no havia deixat mai de fer política, de fet tampoc havia deixat mai de fer política des d'Esquerra, ho feia des de militant de base i tal. Torno perquè la secció local de Vilassar de Mar va demanar-m'ho, torno perquè tenia ganes en aquest moment polític que està vivint Catalunya de tornar a estar a una certa primera línia, en aquest cas primera línia municipal, i torno perquè crec que tinc més experiència que l'any 2007 i que puc aportar-la i puc oferir-la al poble de Vilassar de Mar si creu que jo he d'estar a primera línia, no? I per tant doncs, torno molta més experiència, il·lusió, bagatge i ganes de fer coses i penso que si hi ha coses que es poden canviar respecte a l'any 2007, doncs les canviaré. Avui no ha volgut parlar, no ha volgut entrar en el programa, però ara parla de fer coses. A mi sí que m'agradaria preguntar-li ni que siguin els pilars principals o alguns exemples de quines són aquestes coses que té ganes de fer o quines coses faria si tinguessin oportunitat de governar. Sí, nosaltres estem... A veure, no he pogut parlar del programa, però sí que estem treballant amb 4 grans eixos, que són territori i espais públics, és economia i comerç, és valors i país i és persones. I a partir d'aquests 4 grans àmbits estem desenvolupant tota una sèrie de continguts polítics que volem entrellaçar i que creiem que tindrem preparat pel mes de març poder-ho exposar públicament i tal, no? A l'hora que estem treballant amb això, sobretot estem treballant també des de la proximitat, des d'intentar anar al carrer i anar a agafar aquella gent que pugui aportar-nos coses, que ens pugui aportar coneixements, ens pugui aportar determinades coses i que treballin pel projecte d'Esquerra. No? És a dir, fer una llista al màxim de política, però alhora amb el màxim d'experiència en determinats sectors de la societat civil, diguem-ho. No?
Aquesta legislatura, a tenor de l'increment de població, s'amplien el número de regidors de l'Ajuntament de Vilassar de Mar. Això lligat a que Vilassar de Mar també ha tingut sempre tradició d'haver-hi molts partits que es presenten i segurament es preveu que se'n puguin presentar molts, fa preveure que en el panorama, en el ple de l'Ajuntament, hi haurà més partits o representats més partits dels que hi havia fins ara. Li dic això perquè com preveu que pot ser la governabilitat, com preveu que es pugui formar el govern donat amb molts partits. D'aquí a cara no sé si estan pensant en possibles aliances o amb qui els agradaria o no poder, o com preveu aquest panorama. A veure, preveiem un panorama certament. Vilassar sempre ha sigut un municipi amb molta tradició de que partits exploren vies com els darrers anys hi ha hagut partits fins i tot d'àmbit local, fins i tot partits amb poca projecció a nivell nacional que s'han presentat i han tret algun resultat bo, i per tant és probable que hi hagin partits que facin aquest pas, no? Això té un avantatge i té un inconvenient, o té moltes virtuts i té molts inconvenients, i entre les virtuts és que a l'Ajuntament queda reflectit una mica més la transversalitat que té el poble, i entre els inconvenients és que si un projecte no té majoria absoluta, diguem-ho així, i té que teixir aliances, és molt més difícil després buscar aliances, no? Es pot dir que és més ingovernable? Es pot dir que és més ingovernable. Es pot dir que és més transversal i, per tant, és més identificatiu de la pluralitat del poble? També. I, per tant, s'haurà de gestionar en el seu moment, depèn de quins resultats hi hagin, que això, com tu deies, és bastant complicat de saber, perquè passem de 17 a 21 i hi ha partits que ja estan bastant assentats, que trauran un bon resultat, però n'hi ha altres, com per exemple Esquerra, que haurem de treballar molt si volem fer un bon resultat, no? I ara, per acabar, una pregunta, no diré una pregunta trampa, però potser ser una pregunta incòmoda, que quan l'he sentit al principi no m'he pogut estar de fer-li. Vostè deia, em fa molta il·lusió, o em faria molta il·lusió que Catalunya fos independent, i em faria molta il·lusió poder ser alcalde de Vilassar de Mar. I la meva pregunta és, si hagués de triar entre una de les dues coses, quina cosa triaria o quina cosa li faria més il·lusió? Quina cosa em faria més il·lusió entre que Catalunya fos independent i que jo fos alcalde. Jo et demanaré que m'ho deixis pensar i que en una propera entrevista et pugui respondre, perquè penso que està la cosa al 50%. Crec que tiraria una moneda i que sortís qualsevol de les dues coses. No, penso que és molt important, és vital, i amb això poder fins i tot te la responc, que Catalunya sigui independent. És bàsic. Doncs molt bé, moltes gràcies, i espero que puguem tenir oportunitat de més endavant de poder parlar sobre aquest nou programa i sobre les noves propostes que farà el seu partit. Moltíssimes gràcies i bona feina.